Va al córner. Entrará el propio Dani Parejo, se incorpora Sacha, se incorpora Enzo, se incorpora Carlos Soler, el balón va a regatear a Munier, se le queda Morta, el remate, ¡gol! Més fort que el vinagre, Eliaquim Mangala. El córner que tal van a ser el primer pal. Hi ha un retruc, toca Munier, desvia de primeres Mangala, la pilota va al pal, el propi rebuig, l'agarra el mateix Mangala. Per de cap, enviar-la dins de la porteria, pilota que vola, Mangala l'envia a la cassola, marca el València en el 29, a obrir la llanda, València Mangala 1, Leganés 0.